Un mercado marinero y una feria amenizarán la Semana Santa a los visitantes del Grau y la playa de Gandía. El Passeig del Port y su plaza acogerán los eventos desde el miércoles 16 de abril hasta el lunes 21 del mismo mes. Una muestra de oficios antiguos, exposiciones y espectáculos de época serán algunos de los eventos que se verán en Semana Santa. Dar-vos i també dir-vos que en el Grau, ara en els dies de Setmana Santa, anem a posar una fireta en el que és la plaça més gran del Passeig del Port, en el qual és per amenitzar aquests dies i que hi hagi, donar una miqueta més de sentit als xiquets, a tots els que venen, i presentar la fireta. Ahir hem vist que és una plaça molt gran, la qual hi ha que dinamitzar-la i hi ha que posar un poc de moviment. Volem, en el nostre intent de voler dinamitzar, degut a que ve la Setmana Santa i sabeu que tant el Grau com la platja tenen una xifra d'ocupació molt alta, per a rebre a tots aquests turistes que ens visitaran, han cregut convenient en un conveni en la Diputació de València, junt amb la col·laboració de l'Ajuntament, el muntar un mercat que és temàtic, molt bonic, perquè degut a la situació on està, té el nom Mercat al Mar, un mercat mariner en el qual tindrà lloc l'exhibició de productes alimentaris i també d'oficis artesans,